pares i mares, dels jugadors i jugadores del Club Bàsquet Calella. Divendres 26 d'octubre tenim un repte. Aprendre a ser només pares quan els nostres fills juguen al bàsquet. Perquè l'esport sigui una de les millors escoles per a la vida que tinguin els vostres fills, els pares heu de posar la vostra part. Ser només pares. I com ho farem, això? Doncs treballant en equip, no pot ser d'una altra manera. En Jordi Gaitan, pedagog i col·laborador del club, i jo mateix, en Pep Marí, psicòleg aplicat a l'esport, amb l'ajuda de tots els que vingueu a participar, portarem a terme un taller per anar descobrint totes aquestes pautes que ens ajudaran a ser pares ben orientats psicològicament. Així que, ja ho sabeu, si voleu col·laborar amb el programa de formació del club, feu un foradet a l'agenda el divendres 26 d'octubre. Fins aviat!